Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Avui us porto un vídeo on no em veureu la cara, m'amagaré darrere de les càmeres, perquè us vull presentar una eina digital que es diu GeoGebra, amb la qual aprendrem quins són els tipus de classificació de quadrilàter. Aquesta eina es diu GeoGebra. Si accediu a la seva pàgina web, que és geogebra.org, tindreu accés a aquesta aplicació. Està superbé per treballar les matemàtiques a qualsevol nivell, de veritat. Està molt xulo. Per accedir, podeu crear un compte que us permetrà guardar aquests treballs que feu, però si només voleu investigar no fa falta que inicieu sessió. Simplement aneu aquí dalt, on hi ha aquest quadradet, i aquí escollireu quina aplicació voleu fer servir del GeoGebra. Jo, per exemple, el que faré servir avui és geometria, ja que vull explicar el tipus de classificació dels quadrilàters. Doncs faig clic aquí i se m'obrirà aquest pla. Veieu? Això és un pla. És un pla infinit i en aquest cas aquí no em fa falta l'eix de coordenades, per tant aquí a la dreta on hi ha la rodeta, on diu mostra eixos, el puc desactivar i també aquests quadradets tan petits no em fan falta. Faré que la graella, on diu mostra la graella, posaré graella principal. Molt bé, aquí a l'esquerra teniu el menú de les eines que podem fer servir per treballar amb GeoGebra. Tenim aquestes 6 que són les principals, però si clico més teniu aquí un piló. Veieu? Avui us explicaré com fer servir algunes d'aquestes. El que és molt important és tenir clar, quan vull moure el pla, quan vull canviar rectes, haig de tenir clicat sempre la fletxeta, que diu mou. Què passa si no? Que ens seguirà creant rectes o fent servir l'eina que tenim clicada. Per tant, sempre que acabem de fer servir una eina, tornem al clic, si no serà un cacau. Doncs molt bé, anem a parlar de quadrilàters. Els quadrilàters són polígons que tenen 4 costats. I en general hi ha 3 grans grups. Tenim els paral·lelograms, els trapezis i els trapezoides. Anem a veure cada categoria i per què tenen aquest nom i quines característiques tenen. Comencem per als paral·lelograms. Anem a escriure paral·lelograms. A baix de tot aquest menú hi ha una eina que diu text, que és la que em permetrà a mi anar escrivint i anar posant els títols i comentaris, d'acord? Paral·lelograms. Molt bé. Negreta. Ara, el que haig de fer és, si torno a fer clic, tornaré a escriure un text. Per tant, haig de tornar a buscar el dit, que també el tinc aquí. Tinc aquí la drecera, el dit. Doncs ara puc canviar el color, puc canviar el tamany, puc canviar també el color de la lletra. Uep, no es veu, clar, és el mateix. D'acord, res, això no vull, això vull blanc. Molt bé, paral·lelogram. Doncs, com veieu en aquesta paraula, tenim una arrel molt clara, que és paral·lel, que són línies o rectes paral·leles. Doncs són aquelles que mai es creuen entre si. Per exemple, les vies d'un tren. Quan parlem de quadrilàters sempre pensem en el més famós, que és el quadrat, i és un paral·lelogram. És el primer que ens ve al cap perquè és un polígon regular, és a dir, que té tots els costats i tots els angles iguals. Aquí, en aquesta eina on diu polígons, podem dibuixar polígons. Aquest seria dibuixar com el que em doni la gana, sense cap tipus de norma, diguéssim. I després tenim el polígon regular, que automàticament, si fem clic aquí, el que farem és medir un costat d'aquest polígon, i aquí ens dirà de quants vèrtexs vull que sigui aquest polígon. Per tant, si vull fer un quadrat, de 4. Si dono d'acord, automàticament em fa el quadrat. Passa que se m'ha amagat aquí, el baixo, molt bé. Aquest quadrat té 2 punts que estan en gris i 2 punts que estan en blau. Més que res, aquests grisos vol dir que estan fixes. Per molt que els apreti i els intenti moure, no aconsegueixo res. En canvi, l'A i el B, que són de color blau, em permeten girar, canviar de tamany, el quadrat, rotar. Si us fixeu, per molt que jo variï el tamany, segueix sempre sent un quadrat, d'acord? Perquè és un polígon regular. Per què és un paral·lelogram? Doncs mireu, perquè aquests costats, si nosaltres dibuixéssim una recta que passés pel punt D i pel punt C i una altra recta que passés pel punt A i pel punt B, veuríem que aquestes rectes són paral·leles, ja que mai... Aquí està. Mira, farem una cosa, traurem aquí al fons perquè me molesta una mica. Au. Pescar. Doncs veiem que aquestes rectes són infinites i a la vegada mai es creuen, són paral·leles. Però també les rectes que passen pels punts A i D i B i C també són paral·leles. Si jo també traço una recta del punt A
al punt D i del punt B i del punt C. Com veieu, traçar rectes és molt fàcil. És simplement clicar sobre punts i ja te la fa. També la podria fer directament a fora. Puc fer una recta del punt E i després fer un altre punt i ja tinc una recta. Ara, com que no la vull, el que faré és desfaig, aquí dalt, molt bé. Doncs vaig a pintar les rectes aquestes per diferenciar-les. Faig clic sobre la recta, el pot de pintura i les pinto. I aquí també, verda i verda, per exemple. Això és un quadrat, fàcil, no? Doncs quina altra figura s'assembla molt i molt a un quadrat? Doncs seria un rectangle. El rectangle es diferencia del quadrat pels costats, perquè no té tots els... Si vull dibuixar un rectangle, doncs puc agafar, per exemple, l'eina polígon i marcaré que del punt C fins al punt aquest, que ja veig que és més llarg que ample, marcaré aquí un altre punt i aquí un altre punt i aquí un altre. Li canviaré el color per diferenciar-lo del quadrat i tenim aquí un rectangle. Com veieu, el rectangle, si també traço una recta del punt E al punt F, també són rectes paral·leles entre si i a la vegada són rectes també que són perpendiculars. Què vol dir perpendiculars? Doncs que es creuen formant angles de 90 graus. Llavors, les característiques del quadrat són 4 costats iguals, 4 angles de 90 graus i 4 costats paral·lels. Faré una còpia d'això, Ctrl+C, Ctrl+V baixa, i ara aquí el que faré és canviar això dels costats, que és l'única diferència que té el rectangle, que són dos costats iguals, 2 a 2, i aquí ficarem el títol de rectangle. Anem a veure uns altres tipus de paral·lelograms, que no estem encara. Farem una còpia d'això i ho posarem aquí sota perquè també són paral·lelograms, això que parlarem ara. Què passa quan tenim rectes paral·leles entre si, però no tallen fent angles de 90 graus? Anem a veure un exemple. Agafo una recta, qualsevol, del punt aquest d'aquí fins a aquest, me l'invento, I ara traçaré una recta paral·lela a aquesta. Com es fa? Doncs vaig a clicar a recta paral·lela i clico a sobre la recta que ja he dibuixat, faig clic i ara pujant, un clic i prou, pujant o baixant, m'està traçant una recta paral·lela. Per exemple, la deixo aquí. Molt bé. La vaig a pintar del mateix color perquè recordeu que són paral·leles. I ara vaig a dibuixar una recta que sigui secant aquestes. Secant vol dir que les talla. La recta secant, doncs agafo una recta qualsevol, per exemple, aquesta, i la tallo per aquí. Que no talli amb 90 graus, si no serien quadrats o rectangles. I ara dibuixaré també una recta paral·lela a aquesta que acabo de dibuixar. Per exemple, així. Molt bé. Doncs ara vaig a marcar aquests punts, aquí l'eina punt, marcaré els punts on es tallen, aquest l'M, l'N, l'O i el K ja el tinc marcat. Aquí dins m'ha quedat un quadrilàter. Aquest quadrilàter pot dir-se de dues maneres, depèn d'una cosa que ara veurem. Es pot dir rombe o romboide. Quina diferència hi ha entre el rombe i el romboide? El rombe té tots els costats iguals i el romboide no. Això se'n mou, ja veus què passa, se'n mou bastant. Doncs, què passa si aquests costats són iguals? I com ho podem saber si són iguals? Per aquí baix hi ha una opció en el menú que diu mesurar. Anem a fer clic a longitud o perímetre. Perímetre o no sé què. I fem clic aquí i anem a mirar la longitud entre els punts M i N i N i O. D'acord? Veieu que la longitud és diferent, per tant, estem parlant d'un romboide. Però bueno, anem a intentar que aquesta longitud sigui igual. Pujar, 3,1. D'acord? Ara sí, ara tenim que aquestes longituds són iguals, per tant estem dintre, estem parlant d'un romboide. Anem a dibuixar-lo aquí dins, amb el polígon. El color, per exemple, això, vermell. Això és un rombe. El romboide seria igual, però amb els costats diferents. Per tant, vaig a traçar una línia paral·lela a aquesta d'aquí. La traçaré fins... Bueno, la faré fins aquí. Està ben clar, Està ben clar que aquests costats són diferents, no? No cal que marqui els punts perquè amb el polígon directament se me marquen. N
aquest punt 9 pel P, la O i tornem a la N. Rombe i romboide. Característiques. El rombe té 4 costats iguals, mesura el mateix, costats paral·lels, però no perpendiculars, per tant no tallen formant angles de 90 graus, el que formen són angles iguals 2 a 2. Formen angles que, per exemple, l'angle d'aquí, de l'M, i l'angle de l'O són iguals, però són dos angles obtusos, que són més grans de 90 graus, i l'angle K i l'angle N són angles aguts i també són iguals entre si. Com sabem que són iguals entre si? No em creieu? Val, doncs anem a mirar com es mesuren els angles amb el GeoGebra. Anem a mesurar angle, anem del punt O al K i l'M, veurem l'obertura del punt K, que no es veu, amagat aquí amagat, 67,9. Anem a veure l'angle oposat, que és l'N. Mesuro. Som-hi. M, N, O, i em diu també, 67,9, si no dic mentides. I ara anem a mirar l'M i l'O. 112,1 i 112,1. Si suméssim aquests 4 angles, tindríem la suma de 360 graus. La suma dels quadrilàters, si són convexos, sempre dona 360 graus. I què passa amb el romboide? Doncs el romboide, mira, puc fer un copia-pega. El romboide és igual, però la diferència és que els costats són iguals 2 a 2. No tots 4 són iguals. Us vull ensenyar una cosa curiosa. Bueno, o no, poder dir-vos, vaja, això ja ho sabia. Vaig a dibuixar aquí una recta paral·lela aquí, per exemple, fins aquí, una altra recta per aquí, que serà perpendicular en aquest cas, i una altra recta paral·lela en aquesta que he dibuixat aquí. D'acord? Això seria clarament un rectangle. Vaig a marcar els punts que hi ha aquí dins, d'acord? De tall, diguéssim. Per fer això que vull fer, us han de quedar els punts de color gris, si no, no sortirà. Marco el polígon ara, sí, pel punt Z, el C, el B, A i bla bla bla. Molt bé. D'acord, i ara marcaré els angles que hi ha aquí dins, d'acord? Els angles són aquí, seran de 90 graus, està clar. Doncs si jo ara moc aquestes rectes, si la moc, per exemple, la recta T amunt i a baix, no canvia res, d'acord? Segueix sent un rectangle. Però si el que faig és canviar la inclinació d'aquestes rectes d'aquí, mireu què passa. Deixa de ser un rectangle per passar a ser un romboide, d'acord? Llavors, sempre depèn de la inclinació. Si tenim 90 graus seria un rectangle, però si l'inclinem, va canviant i va siguent un romboide. Molt bé, doncs anem a per les trapezis, que és la següent categoria. Aviam quina diferència tenen amb els paral·lelograms. Perquè també tenen línies paral·leles, passa que no són totes paral·leles. Anem a veure. Anem a traçar una recta, com hem fet abans 30.000 vegades, una recta per aquests punts, per exemple, i li faré una recta paral·lela. Ara marcaré unes rectes secants, qualsevols, per exemple aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, d'acord? Llavors tenim dues rectes paral·leles, són aquesta d'aquí i aquesta d'aquí, però dues rectes que no són paral·leles entre si, són secants. Per això les pinto de colors diferents, perquè són diferents. I aquí dintre ens queda una forma, un quadrilàter, una figura, que és un trapezi. Els trapezis, anem a dibuixar-lo amb l'eina polígon. Els trapezis poden ser de tres tipus. En aquest cas, seria un trapezi que es diu escalè, perquè el que passa és que tots els costats mesuren diferent. També puc dibuixar un altre tipus de trapezi, que jo si faig, per exemple, una línia perpendicular a aquestes paral·leles, seria amb aquesta eina que diu perpendicular, vol dir que farà una línia traçant un angle de 90 graus. Veieu? Faig una perpendicular i en faig una altra secant, com me doni la gana a mi, per exemple, aquesta així. Pum, pum. Això serà un trapezi rectangle, que es diu, perquè té un angle recte. Bueno, dos angles rectes, en veritat. Anem a dibuixar-lo. Pum, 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 pum. Aquest seria, hem dit, el rectangle. I després queda un altre, que és el cas en el que els costats que no són paral·lels mesuren el mateix. És el cas del trapezi equilàter. Seria una cosa així. Per exemple, això fins aquí i això fins aquí. Marco el polígon
i el pintem. Per tant, els trapezis són quadrilàters amb 2 costats paral·lels i 2 que no ho són. Les rectes verdes són paral·leles entre si, però si us fixeu, a les altres rectes en algun punt sempre es tallen. Aquí, aquí i aquí. Finalment anem per l'última categoria, que són els trapezoides. Sí, els trapezoides què seran? Doncs molt fàcil. Doncs aquests ja no tenen, pobrets, cap costat paral·lels. Farem una recta, deixem una recta amb 2 punts, un altre que passi per aquest punt i aquest, perquè sí, perquè em dóna la gana, un altre que passi per aquest i aquest, i un altre que passi per aquest i aquest, per exemple. Si us fixeu, totes aquestes rectes són secants entre si, en algun punt es tallen. Aquí i aquí. Llavors, aquest és el cas dels trapezoides. Anem a dibuixar el polígon aquí dins i a pintar-lo ben maco. Això és un trapezoide. El trapezoide, el que passa és que no té cap costat paral·lel, és així de fàcil. I aquí ho teniu. No té cap costat paral·lel. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, que hagueu après molt, que us hagi agradat aquesta eina tan xula que és el GeoGebra i que investigueu. Jo intentaré ara compartir-vos aquest esbós, aquest projecte aquí sota el vídeo i així si voleu consultar la classificació dels quadrilàters i podeu fer una ullada. Res, que vagi molt bé i ens veiem a la pròxima, d'acord? Aquest cacau que us deixo aquí, muntat. Vinga, una abraçada. Adéu.